L'Ares va néixer fa 15 anys en l'ICS, dintre del projecte Argos Assistencial. Vale? I per què neix? Pues per donar suport en les decisions clíniques que prenen les infermeres en la seva pràctica diària. L'Ares és un programa d'harmonització de cures, vale? D'un consens on treballem infermeres superusuàries de diferents hospitals de l'ICS. Nosaltres amb aquest projecte tenim uns plans de cures que ens estandarditzen les cures dels pacients. Com s'utilitzaria l'Ares? Ens ingressa un pacient diagnosticat d'un infart agut de miocardi. La infermera com utilitza el seu procés infermer, que és la seva eina de treball diari, i en aquell procés infermer la infermera què ha de fer? Ha de valorar el pacient, ha de diagnosticar-lo o saber quin és el seu motiu d'ingrés. Ha de planificar unes cures, executar-les, com si diguéssim, portar-les a terme i després avaluar. Què et permet tenir a l'Ares? Que tu, amb el teu sistema d'informació, t'ordena aquest procés infermer. La infermera entra a la seva estació de treball clínic diari, introdueix les seves dades, hi ha una base de dades que tu fas, cerques quin pla de cures és adient en aquell pacient, i aquell pla de cures que et fa? Pues et dona els problemes de salut o de malaltia que té el pacient en aquell moment o que pot presentar. Per què? Perquè tu tinguis unes cures infermeres i visualitzis quines complicacions et pot fer aquell pacient i t'estandarditza el teu treball diari i la teva organització. Pels pacients augmenta la seguretat en les cures infermeres i l'equitat. Està atès en tots els hospitals de l'ICS de la mateixa manera, inclús en altres hospitals no ICS que s'estan incorporant al projecte Ares.